Salut inicia la campanya de la vacunació de la grip i la Covid-19 a les terres de l'Ebre per a la població més vulnerable, les persones que viuen a residències de gent gran, les que reben atenció domiciliària i altres persones institucionalitzades. L'objectiu és protegir al màxim la ciutadania davant els virus respiratoris que augmenten la seva circulació, especialment a la tardor i l'hivern. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Escènia. És dimecres 27 de setembre. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. L'alcalde de l'Aldea, Xavier Rollo, proposa un cop més ubicar el nou hospital a prop de l'estació de l'Aldea i la P7. Rollo ha insistit en els avantatges que suposaria per a la quantitat de metres quadrats, les connexions per carretera i tren i les places d'aparcament disponibles. La banda de Cintorres Torres es queda sense director i professor de flauta quan només fa uns dies s'iniciava el curs. Des de la junta de la Societat Musical Cintorrana Torrana, fan una crida perquè les persones interessades es posen en contacte i així poder continuar amb el seu calendari formatiu i d'actuacions. La tercera edició del Solo Summer Group Show arriba a Queretes de la mà de la Galeria Madrilenya a Albaran Burgdé, una mostra per la naturalesa on els visitants poden anar descobrint fins a 16 escultures i instal·lacions artístiques diferents. No. I en l'actualitat esportiva els avancem el nou encontre entre el centre d'esports Tortosa d'aquest cap de setmana, el qual visitarà la pista del Marister Rubí, una jornada de tercera catalana en la que els tortosins buscaran la segona victòria de la Lliga. Salut ha engegat la campanya de vacunació simultània de la grip i la Covid-19 a les Terres de l'Ebre. Ho ha fet a les residències per a persones grans i a partir del 16 d'octubre s'iniciarà a la resta de col·lectius vulnerables. Montserrat Tomàs ha estat la primera persona de la regió sanitària de les Tardes de l'Ebre que ha estat vacunada de la grip i la Covid-19 de manera conjunta aquest dimecres. Arrenca una nova campanya de vacunació i s'inicia a centres residencials i amb atenció a domicilis. A les Tardes de l'Ebre hi ha un total de 18 residències per a persones grans. Tomàs ha recomanat a la ciutadania que es vacuni sense temor. Ha sigut la quinta, però jo en ganes de que me la posessin. Per a bé tothom me l'hem de posar, tothom. Jo ho diria a tothom que se la posés perquè ens ha salvat de moltes coses. Jo no vull tornar a, passe, a passar el que vam passar llavors. Si esperàvem l'han de posar, a tothom ho diria, que se'l posés sense temor. Jo sigo magnífic, perquè va ser la salvació de tothom i s'han l'han de posar. Pel que fa a la resta dels col·lectius a qui es destina la vacunació de la grip i de la Covid, està previst que sí a partir del 16 d'octubre, quan es posi en marxa, s'adreçarà a les persones de 60 anys i més, les persones amb condicions de risc, les dones embarassades, les persones amb immunosupressió o els professionals sanitaris i sociosanitaris i altres serveis essencials i crítics. L'any passat primer van vacunar els residents i després van vacunar els professionals. Aquest any això ha canviat. A mesura que anirem vacunant els residents, també vacunarem els, els professionals per intentar augmentar no, la cobertura de, de vacunal d'aquestos professionals perquè pensem que és molt important. Un cop acabéssim de vacunar les residències, iniciarem també en tot el que són domicilis. Enguany, com a principal novetat, Salut introdueix la vacunació sistemàtica contra la grip també per a tots els infants d'entre 6 mesos i 5 anys d'edat. Sí que és important insistir en la vacunació de la població perquè en aquesta vacunació evitem ingressos hospitalaris i també mortalitat evitable. Els xiquets de l'Ana de la Grip. Els xiquets com a població general entren dins a la vacunació eh, fins als 5 anys, eh, és el que dèiem, la de Covid en factors de risc. Per demanar la cita s'ha de fer a través dels canals habituals, a través de la meva salut, telèfon o al mateix centre sanitari. A més, s'habilitarà un punt de vacunació poblacional a Tortosa, concretament al cap del temple. D'altra banda, s'amplia el calendari de vacunacions sistemàtiques amb la introducció de la immunització contra la broncolitis per als nadons, que ara també s'inicia. Alcalde de l'Aldea, Xavier Rollo, torna a posar sobre la taula la possibilitat que el nou hospital de les Terres de l'Ebre es construïsca a l'Aldea. Davant els problemes d'inundabilitat que diu presenten els terrenys adquirits per l'Ajuntament de Tortosa, Rolló ha destacat que hi ha per ell que el nou hospital no s'aababe fent. Per això ha tornat a insistir en la possibilitat que l'hospital es construïsca a l'Aldea i ha volgut posar en valor els avantatges que suposaria per la quantitat de metres quadrats, les connexions per carretera i tren i les places d'aparcament disponibles. L'alcalde de l'aldea, Javier Royo, ha tornat a posar sobre la taula la necessitat de que el nou hospital de les Terres de l'Ebre es posi a l'aldea. Royo ha volgut sortir al pas de les declaracions del delegat del govern a les Terres de l'Ebre, que va retreure l'Ajuntament de Tortosa encara no hagi cedit els terrenys a la Generalitat per a construir el nou hospital. Segons Royo, l'aldea presenta grans avantatges per a les connexions per carretera, tren i per places d'aparcament. Nosaltres inclús vam fer un petit pla, pla funcional que era per, per, per avalar, perquè veiessin que, que allò era un projecte tan com cal, que no era una aventura de l'alcalde o que és el primer que se li va correr. No, era complir una sèrie de paràmetres, entre ells la inundabilitat, que no són terrenys inundables, però també el que millora per damunt de tot és el tema de comunicació. No que aquesta àrea que Natos van, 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 van oferir al Departament de Salut en el seu dia, eh, de llarg complís els lo, mils de metres quadrats que, que necessita l'hospital. Nosaltres inclús podria arribar, no, si no recordo malament, ara ho estic dient de memòria, està a 90.000 metres quadrats, vull dir una gran, una gran àrea, una àrea que està ubicada entre la A7, la P7, una nacional 340 i la P7, també molt a prop de l'estació del tren, quasi tocant a la població això però sense estar-hi dins, en de definitiva un terreny central eh, per a Terres de l'Ebre. Eh, sabem que en aquestes característiques ningú pot competir. L'alcalde de l'Aldea ha destacat que els terrenys que va adquirir l'Ajuntament de Tortosa durant l'anterior mandat tenen problemes d'inundabilitat. Ha advertit també que això pot posar en perill la viabilitat del nou hospital i per això demana que reconsidere la possibilitat de situar-lo a l'aldea. Me sorprèn que ara hi ha sortit a debat lo de la inundabilitat dels terrenys de... a on va fer l'Ajuntament de Tortosa per anar al futur hospital, quan nosaltres portem des de l'abril del 2022 dient a tots els agents implicats de que allò eren terrenys inundables. Jo també he de dir que, que el que va fer l'alcaldessa de Tortosa, jo com a alcalde de l'Aldea s'ha fet el mateix, eh? s'ha ofert uns terrenys i després davant les possibles dificultats que podien hi ja haure, doncs, eh, presentar al·legacions a la modificació del reglament del, del flux preferent. Jo ho he fet el mateix, eh? perquè un alcalde ha de defensar com el seu, seu municipi fins a l'últim moment com ho va fer l'alcaldessa. Rollo igualment ha demanat a la plataforma pel nou hospital que estiguin oberts a l'opció de construir el nou centre sanitari a l'Aldea i ha retret que fins ara no hagin valorat aquesta possibilitat. També m'ha sorprès el canvi que, que ha fet en les últimes declaracions des de la plataforma per un nou hospital, on han dit que ells entenen que per, per lo gran gruix de, de la població l'àrea ubicada al nou hospital tindria que ser el triangle Roquetes-Tortosa-L'Aldea. És la primera vegada que els ho sento. I jo també he de dir que per part de la plataforma ens sentim menys preats. Ens sentim menys preats perquè no ens han tingut en compte ni ens han vingut a escoltar. Jo dic que si s'escoltés més al personal sanitari de l'hospital i també a la població en general, veuríem que, que l'ubicació de l'aldea és àmpliament respaldada. Àmpliament. L'alcalde de l'Aldea ha advertit que ara el centre està pendent dels informes favorables de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre i de l'Agència Catalana de l'Aigua. Rècord d'inscripcions al campus Terres de l'Ebre de la Universitat Rovira i Virgili, que supera la xifra de l'any vinent. De fet, ja estan les places plenes. Amb això, des del campus segueixen treballant per implantar nous estudis, així com les formacions de graus i màsters. Des de la direcció també recorden que molts estudiants provenen de fora de les Terres de l'Ebre. El campus Terres de l'Ebre de la Universitat Rovira i Virgili ha tornat a batre el rècord de matriculació a aquest curs acadèmic 2023-2024 després de sobrepassar els 840 estudiants del curs anterior. De fet, a la convocatòria del mes de juny ja estaven plenes les places de tots els ensenyaments, excepte d'un. Com estem omplint tots els ensenyaments ja els últims anys, i fins i tot en alguns, com Enfermeria, en ens ha augmentat eh, la, la ràtio d'entrada, doncs això fa que el campus vagi augmentant una mica progressivament el, el, nostre, el nostre volum d'estudiants. L'any passat vam arribar a 840 estudiants i la veritat és que aquest any eh, suposem que sobrepassarem aquesta, aquesta xifra per les dades de matrícula que tenim, perquè realment eh, són de pleno. Pel que fa a la implantació dels nous estudis, Xavier Farré ha reconegut que estan fent esforços per tal d'aconseguir-ho. En aquest sentit, ha fet referència al tan demandat hospital universitari per tal de poder implantar l'estudi de Medicina. A més, Farré també ha avançat que estan treballant en poder impartir formacions de postgraus o màsters el curs vinent. L'hospital universitari ja s'està negociant i segurament eh independentment de la creació d'un nou hospital, podria ser que a l'hospital que hi ha ara li, li donessin la, la catalogació d'universitari. Si no, evidentment, ja no podríem impartir-ho. L'altra línia en la, que, en la que podem treballar i és més senzill és en, la, en les formacions més enllà dels graus, és a dir, en la que són els postgraus o els màsters. màsters. I en això sí que estem treballant i, i és un dels objectius que tenim aquest any. Des del campus han volgut destacar que molts d'estudiants provenen de fora de les terres de l'Ebre. En el cas d'infermeria, pràcticament el 50% són del país valencià. A més, també hi ha alumnes matriculats del camp de Tarragona, de l'àrea metropolitana d'Aragó i fins i tot del País Basc. Cintorres urgeix un nou director per a la banda de música. Després de 15 anys, al capdavant de la societat musical cintorrana, Carmelo Jiménez ha deixat el seu càrrec i també el que ocupava com a professor de flauta. L'Escola de Música de Sintorres es queda sense professor de flauta una vegada encetat el curs, una situació que no només afecta l'alumnat, sinó també als músics de la banda. I és que durant més de 15 anys, Carmelo Jiménez ha estat el director de la Societat Musical Cintorrana. De eh, manera un poc inesperada i per motius eh, aliens a, a la Junta, eh, el director ha decidit eh, deixar la banda després de 15 anys amb nosaltres, en els que hem estat molt a gust i molt bé en ell, Eh, al final hem separat els nostres camins. Eh, ara mateix estem en búsqueda de, de directors. Eh, si algú està interessat es pot ficar en contacte amb la banda o bueno, a través de l'Ajuntament o, o el que més li interesse, I estem en búsqueda activa també de, de professor de flauta i estem mirant de, de tornar, tornar a la normalitat lo antes possible. El fet de no tenir director ja ha tingut les seues conseqüències. El passat dissabte, Cintorres, juntament amb la banda de Vilafranca, estava convidada a la 28a trobada comarcal de bandes de música al esport al maestrat a Tírits, però no va poder assistir per no comptar amb ningú al capdavant de la direcció. Deixa de banda l'anar a la trobada, eh, no vam poder actuar en aquesta ocasió, però estem ja que anem a començar eh, diferents proves en diferents directors i a veure el que més acopla a nosaltres per tal de tornar a la rutina. Ara l'objectiu és aconseguir el més aviat un professor de flauta per a poder continuar amb la formació d'aquest instrument i un director. Des de la Societat Musical Cintorrana esperem tindre-ho abans de Santa Cecília i poder així celebrar la Festa dels Músics. Esperem que no, esperem poder seguir amb tots els actes i que només sigui la trobada i a partir d'ara, com tenim temps fins al pròxim concert, que segurament seran els concerts de Nadal, i poder celebrar una Santa Cecília eh, unida, aunque tinguem o no tinguem director ja definitiu, per a poder celebrar les festes que solen fer en la banda i els concerts que ja fem en el calendari normal. El canvi de direcció es produirà juntament en l'any en què la societat musical Sintorrana compleix 20 anys, 15 d'ells sota la direcció de Carmelo Jiménez. Els arqueòlegs de la Universitat Rovira i Virgili han tancat la quarta campanya d'excavacions al poblat ibèric de l'Antic, al terme municipal d'Amposta. Els treballs s'han centrat en recuperar el perímetre del jaciment i també s'han pogut recuperar diferents restes materials que corroboren que es va tractar d'un important punt geoestratègic per a les civilitzacions dels ibers, els cartaginesos i els romans. La quarta campanya d'excavacions al jaciment protohistòric de l'Antic ha tret a la llum una part de la muralla del jaciment. Els arqueòlegs del grup Grecepia de la Universitat Rovira i Virgili, en col·laboració amb alumnes de la URB i la UPF, han treballat en la recuperació de 40 metres de muralla. També s'ha recuperat restes materials que constaten l'ocupació de la civilització cartaginesa i romana, que veien en l'Antic un punt estratègic de domini a la zona del Montsià i fins al mar. Tenim novetats transcendents, rellevants, hem pogut anar resseguint tot un tram del que seria la muralla, eh, el mur defensiu de, de tancament de l'assentament del poblat pel flanc, pel flanc nord, pel costat nord. Eh. Hem pogut resseguir fins a 40 metres eh, d'aquesta línia de muralla, d'aquest mur, mur defensiu. I a nivell artefactual també hem continuat documentant tota una sèrie d'elements molt interessants per a nosaltres perquè ens mostren d'alguna manera aquesta fluctuació d'influències entre inicialment cartagineses i després romanes que detectem a l'antic. I això ve a confirmar d'alguna forma que es tracta d'un punt geoestratègic clau, que té un control visual del territori indiscutible, sempre remarquem aquesta idea, i que d'alguna manera doncs va ser objecte dels desitjos, segurament primer de cartaginesos, després, de, després de, de romans. Les excavacions es van dur a terme durant dues setmanes, aquest mes de setembre, i es van complementar amb un curs formatiu en arqueologia per a estudiants, que ha comptat amb la col·laboració de l'Ajuntament d'Amposta. Els resultats que, que s'estan obtenint en aquesta quarta campanya eh, posen en valor eh, l'aposta que ha fet l'Ajuntament d'Amposta junt amb la Universitat Rovira Virgili de descobrir una part importantíssima de la història, no de la nostra ciutat exclusivament, sinó del nostre territori, no? perquè el que representa tenir eh, este jaciment aquí i, i sobretot poder-lo excavar i poder-lo anar recuperant. No? Com comentava Samuel, la recuperació d'aquests 40 metres de muralla, en el qual comença ja no? a dibuixar-se com era este assentament, eh, jo crec que és importantíssim. Els eh, ajuntaments, les administracions públiques, jo crec que tenim l'obligació de participar de la recuperació de la nostra història, del nostre patrimoni, per a fer allò que estem fent ara també, i és que vinguin eh, estudiants, lo coneguen, lo puguen estudiar, i sobretot per a que la ciutadania acabi con coneixent què és el que, que representa este, este jaciment, sobretot per la seva posició eh, geoestratègica, no? El més rellevant al final és que la ciutadania en Postina d'alguna manera es faci seu aquest projecte no? i acabi veient que, que l'antic és no? i ha de ser un dels actius importants eh? a, a reivindicar no? i a tenir-ne cura del que és el seu, el seu patrimoni, en aquest cas d'època protohistòrica. Des de la URB ja preparen noves excavacions al jaciment que segueix desvetllant nova informació sobre la protohistòria a les comarques ebrenques. La Galeria Madrileña d'Albarán Burgdé ha organitzat en col·laboració amb Solo Houses i la Venta d'Obert la tercera edició de Summer Group Show. Parlem d'un passeig per la natura on ens apareixen fins a 16 obres d'art diferents. Es tractat d'un recorregut circular que parteix de la Venda d'Obert a Queretes i que es podrà visitar fins al mes de setembre de 2024. Una ruta artística enmig de la natura és la proposta atrevida que ha organitzat la Galeria d'Art al Barran en col·laboració en Solo Houses i la Venta d'obert. Parlem de Solo Summer Group Show número 3, un passeig circular en què els visitants poden anar descobrint hasta 16 escultures i instal·lacions artístiques diferents, medi natural i art que s'uneixen per enviar un missatge molt important. Estas esculturas son la llamada a la acción en muchos casos para que prestemos atención a lo que está pasando en el planeta, al cambio climático, a la subida de las temperaturas, a todo lo que estamos viviendo como seres humanos y en ocasiones no estamos haciendo caso. Entonces con las esculturas se trata un poco de volver a abrir este diálogo y hacer una llamada a la acción. Una exposición por la naturaleza que tiene una gran acogida y que al voltán de 250 personas ya han gaudit de este durante los dos días que ha durado la inauguración. Un trayecto del cual se podrá vivir por 3 euros hasta el septiembre de 2024. La visita se podrá hacer partiendo siempre desde la tienda de la bodega. En horario de la bodega, de 10 de la mañana a 5 de la tarde, se podrán adquirir los tickets con un precio simbólico de 3 euros. Los niños menores de 12 años vendrán gratis y se podrá hacer de forma autoguiada siempre en este horario. Luego, cada dos o tres semanas, se podrá hacer una visita guiada y las fechas de la visita guiada se pondrán en las redes sociales y se tendrán también en la bodega. La exposición tiene la intención de cambiar de artistas incluso de recorregut cada dos años. Una mostra artística per la natura que, a més d'apropar aquestes escultures, moltes d'elles de grans dimensions als espectadors, ajuda a obrir antics camins i a mantindre la muntanya neta. La mostra de cinema de conflicte i pau front ha arribat a l'Equador de la seva quarta edició i ho ha fet amb una novetat, front a les aules que ha apropat històries com la del documental Un cielo impassible a més de 800 alumnes de les Terres de l'Ebre. La mostra de Cinema Front ha projectat el documental Un cielo impassible del director David Varela davant de més de 800 alumnes de les Terres de l'Ebre. Aquesta és una de les novetats de la quarta edició d'aquest certamen que s'ha proposat fer arribar al cinema sobre memòria històrica a les noves generacions. El que volíem fer és arribar a altres generacions, els més joves, que a vegades és més difícil que s'acostin a un festival d'aquest tipus, no com el nostre. I, i estem contents perquè en guany fet a través d'una pel·lícula d'autor, autoral, Llavors ha sigut una manera també diferent d'arribar a aproximar-los no només a la memòria, sinó a un tipus de cinema el que és més difícil que puguin, que puguin accedir. Aquest documental ha tocat de prop a Andrea Gas, una alumna de Roquetes. Gràcies a la mostra ha conegut la batalla on va lluitar el seu besavi. Te toca perquè tu pares a pensar i dius un familiar teu, proper o no molt proper, ha estat en esta batalla, ho ha patit tot això, les seves condicions, tot el que van haver de lluitar, i al final dius jo aquí estic aquí, però ells van passar el que van passar, saps? Des de l'administració celebren iniciatives com aquesta que permeten mantenir viva la memòria democràtica. Destacar no només el valor d'aquestes uh, pel·lícules no, que es passen, aquest visionat, sinó també les taules de pensament que es fan al voltant, que com diem és tornar a posar damunt de la taula aquesta part de la memòria, de repensar, de reflexionar les nostres generacions això no, van, això no ho van veure ni per casualitat no? encara la batalla de l'Ebre qui l'ha estudiada no sap, eh, perdó, la guerra civil qui l'ha estudiada a la millor en cap moment se li va dir que hi, ha, que hi va haver la batalla de l'Ebre o, o molt, molt, molt o, o molt per damunt la quarta edició de Front, Mostra Internacional de Cinema de Conflicte i Pau, vol portar al cinema a les poblacions on es va desenvolupar la Batalla de l'Ebre, amb l'objectiu de promoure la reflexió sobre els conflictes. Els que van succeir en el passat, però també els del present, pròxim i llunyans. L'edició d'enguany durarà fins l'1 d'octubre. Temps ara pels esports del Servi Grup Peníscola va sumar la seva segona victòria de la temporada a la primera divisió. Aquest dissabte en superar a Indústria Santa Coloma per 7-5 en la volta de Lliga després de l'aturada de seleccions. Els de Santi i Valladares inicien així la campanya del retor a primera amb dues victòries i sis punts en les tres primeres jornades. El duel va començar amb ritme i els de Santa Coloma a punt van estar d'estrenar-se als pocs segons, però Gus ho va evitar en la contra de Uri Santos. El que va obrir el marcador va ser el Peñíscola en el minut 6, amb una rematada de taló de Diego Sancho després d'un córner. No obstant això, poc va durar l'alegria, ja que Indústries va empatar gairebé a continuació amb un zurdazo de calida a l'esquadra. El joc de tots dos equips anava de més a menys i el partit baixava en ritme i fluidesa. Malgrat això, els peníscolans van tornar a avançar-se gràcies a un tret a porteria buida de José Mario a passada de Quintela després d'una sortida en fals del porter Borja. Indústries va fer llavors un pas endavant amb el Peníscola amb cinc faltes. Després de la sisena falta, Alex Verdejo va empatar amb un doble penal i a partir de llavors van arribar els millors minuts dels catalans. Gus va tornar a aparèixer en dues ocasions per evitar el possible 2 a 3 abans del descans davant d'un peníscola que es va veure obligat a defensar-se enrere. Després del descans, l'indústria es va tenir una altra clara per a posar-se per davant, però el tret de cors a la contra es va anar al pal. Després d'això, el Peníscola va ser el clar dominador de la trobada i va recuperar la seva millor versió. Elia signava el 3-2 després de robatori i assistència de Juanqui. Un minut després, el propi Juanqui va assistir de nou perquè Quintela notés el 4-2 de potent tret. Els de Santi i Valladares van seguir amb el seu domini fins a ampliar encara més les diferències. Santa Coloma no va tenir més remei que buscar la reacció amb porter jugador i l'aposta li va ficar en el partit. Cardona va retallar diferències amb el 6 a 3 i el porter en una incorporació a l'atac va notar el 6 a 4. Quedaven 3 minuts per al final i el marcador s'havia ajustat, però en aquest instant va aparèixer Pani per a donar tranquil·litat amb el 7 a 4 després d'una gran jugada col·lectiva. Al final encara va haver-hi temps per a un altre gol, el 7 a 5 d'Uri Santos, que va retornar l'emoció marcant poc més d'un minut. Indústries va intentar fins a l'últim segon, però Gus va evitar qualsevol opció de sorpresa. Sobre l'actualitat esportiva, el centre d'esports Tortosa afrontarà aquest cap de setmana una nova jornada de la tercera catalana a la pista del Maristes Rubí. Els tortosins confien en seguir amb les bones sensacions mostrades en el partit contra el Sant Llorenç del passat cap de setmana per aconseguir la segona victòria de la temporada. El Centro de Esports Tortosa está preparando esta semana... ...el partido correspondiente a la tercera jornada... ...de la tercera catalana... ...que el portará a visitar al Maristes Rubí... ...el diumenge a las 12 del migía ...Alejandro Castro, entrenador del conjunto tortosi, ...destaca la importancia del partido. Un partido que será clave para nuestras aspiraciones... ...porque es uno de los rivales de, de, de la parte alta... ...y en principio yo, yo creo que también... uno de los equipos más potentes del grupo... ...ha ganado sus dos primeros partidos... Y bueno, nos conocemos históricamente porque llevamos estas últimas temporadas enfrentándonos, pero también sé que es un proyecto muy renovado con jugadores nuevos y jugadores que han subido del juvenil. O sea que creo que están en un proceso similar al nuestro. Alejandro espera que el equipo siga siendo una potencia dinámica que va a mostrar en el partido contra el San Lorenzo del pasado CAP de semana. También estamos con muchas ganas de, de continuar con la buena imagen demostrada este último fin de semana contra. el San Lloren B y también eh, conseguir estos dos puntos que nos, nos sitúen en la parte alta de la clasificación porque queremos, como, como he dicho antes, demostrar que, que queremos ser uno de los equipos puntera. Després d'aquest en la propera setmana, el centre d'Espostor Tortosa, que ara és 6è amb dos punts, trebrà el Sabadell B, I a la comarca dels Ports, Vilafranca s'ha convertit en la seu del trofeu Escoles de Ciclisme i els Agents Interprovincial, una competició amb més de 300 participants i en la que va resaltar la ciclista de vilafranquina Nayara Ibáñez. Més de 300 ciclistes de tota la comunitat valenciana van participar en el trofeu Escoles de Ciclisme organitzat per primera vegada a Vilafranca el passat cap de setmana. Eh, Vilafranca és una de les carreres que sempre està en el calendari entre les escoles, Y este año se ofrecieron para acoger junto, conjunto la carrera de, de escuelas que es toda la provincia de Castellón, una nueva eh, chayen que creamos para las féminas. Entonces Villafranca Franca se ofreció también a hacer, ya que está aquí la local Nayara Ibáñez eh, como corredora local, nos ofrecieron hacer la carrera de chayen de féminas y por supuesto pues, dijimos que sí. Y conjuntamente con la carrera de escuelas de toda la provincia, hoy han asistido las chicas alevines y las chicas infantiles de Valencia, de Castellón y de Alicante esta cita esportiva tan importante... ...se va a celebrar en el Polígono de La Fons ...desde primera hora del matí... ...donde también van a poder ver por primera vegada ...la Challenge Interprovincial de Ciclismo de Femenies. Lo que hacen es correr con los chicos... ...y siempre hay alguna chica que destaca... ...y aguanta la posición con ellos... ...pero algunas veces hay otras que no... ...entonces la idea era que todas pudieran participar... ...y tuvieran su espacio... ...dentro del calendario deportivo de ciclismo de las escuelas... ...y pudieran también tener la oportunidad de crear... ...y de aprender a cómo competir... ...porque luego se hacen mayores... y muchas casi ni han rodado en pelotón, ni han hecho una estrategia de carrera, entonces era un poco la idea de que aprendieran un poquito antes de pasar de categoría, hacerse más mayores, de tener esa oportunidad. Les participants d'aquestes competicions han avançat els 4 o 5 anys fins al 14 en les competicions des d'Alevins a ciclisme adaptat amb llicència expedida per la Federació de Ciclisme de la Comunitat Valenciana. El primer premi en categoria infantil del trofeu Escoles de Ciclisme de Vilafranca va ser per la ciclista vilafranquina Nayara Ibáñez Tenà, així com el primer premi de la Challenge Interprovincial de Femenies. Una competició que, a més de fer família al món del ciclisme, també serveix per apropar els més menuts a la passió per aquest esport. Sobretot, desenvolupar un ambient saludable, tant deportiu com psicològic, com al final de companyerisme. Aquí Vienen a competir, pero aparte de ser rivales, luego, si os fijáis por aquí, están todo el rato rodando, calentando, están juntos y juntas, ahora están fuera de carrera y están también juntos y juntas. Entonces, al final lo que se crea es como un ambiente familiar en un entorno deportivo saludable, dentro de la competición y bueno, yo creo que al final lo que tiene que prevalecer es eso, ¿no? el, el, el que vengan, se lo pasen bien, se diviertan, aprendan y luego que la competición, aparte de estar, sea pues, un plus a todo lo que envuelve lo que son las competiciones. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sene d'avui, ja que aquestes han estat les notícies més destacades del dimecres 27 de setembre. Que tinguin una molt bona nit.